Hola, preparats i preparades! Arriba l'hora de la veritat i avui parlarem de l'examen de llengua catalana i literatura de la selectivitat i us donarem 8 consells perquè pugueu superar aquest examen amb facilitat, que no us provoqui cap problema i pugueu treure bona nota, així que comencem! Tria l'opció d'examen que més t'afavoreixi. Ja veuràs que a l'examen de català tens l'opció A i l'opció B. I a cadascuna d'aquestes opcions hi ha preguntes diferents, per tant, tria l'opció que més t'afavoreixi i no et compliquis la vida. Fes-te molts resums de les lectures obligatòries de la CL, perquè a l'examen de català, de llengua catalana i literatura, apareixen unes quantes lectures obligatòries, uns quants llibres que t'has d'haver llegit. I el que et recomanem és que, òbviament, te'l llegeixis, perquè si no et deixaràs molts aspectes importants, molts detalls que si no te l'has llegit, doncs que no sabràs, però també que et facis molts resums d'aquest llibre un cop llegit, per tenir molt clar l'argument, quin és l'estil de l'obra, qui és l'autor o autora. De fet, al nostre web trobaràs els resums de totes les lectures obligatòries que tens aquest any a la selectivitat. Pensa abans d'escriure i sintetitza el que vulguis explicar. A l'examen de català et trobaràs un exercici que val 3 punts d'expressió escrita, on hauràs d'explicar un tema, de fer una reflexió amb entre 50 i 80 paraules. És un text reflexiu, per tant, pensa molt bé abans d'escriure què vols explicar, potser fins i tot pots fer un esbós en brut i quan ho tinguis clar, ves al gra i tingues molt clar què vols dir. Escriu els textos amb riquesa i precisió lèxica, i és que pensa que això és un examen de llengua, no tot s'hi val, per tant, intenta no repetir paraules ni verbs, intenta fer servir sinònims i hiperònims. Pensa en això que dèiem, és un examen de llengua, és molt important, per tant, pensa molt bé abans de fer una resposta, què s'està demanant de tu i amb quin tipus de to hauries d'escriure. No tinguis pressa i llegeix atentament els enunciats, perquè en aquest examen t'hi trobaràs un exercici de comprensió lectora on hauràs de llegir un text d'unes 250 paraules aproximadament, que pot ser de registre tècnic, literari, periodístic, publicitari, científic, i llavors et farà preguntes on hauràs de completar espais o preguntes amb opció múltiple. Per tant, els detalls més petits d'aquest text seran molt importants per fer bé aquestes respostes. Demostra que tens un bon coneixement dels conceptes lingüístics. En una part de l'examen se't farà fer una reflexió lingüística on se't preguntarà per diferents aspectes de la gramàtica, de la semàntica, d'un munt de temes de la llengua catalana que hauràs de demostrar que tens força coneixement. Per tant, et recomano que quan estiguis estudiant i vegis els apunts, noms com hipèrbole, hiperbàton, no facis veure que no els veus, estudia-te'ls bé i entén-los perquè sortiran a l'examen. Revisa l'ortografia, ho sé, és molt bàsic, és evident, però amb un examen de llengua és encara molt més important revisar que no hi hagi cap falta ortogràfica al final de l'examen, perquè una o dues sembla que no passa res, però al final es van sumant i et poden penalitzar a l'examen. I per últim, estudia sempre amb exàmens d'anys anteriors. Sé que sempre ho dic i que ja m'estic repetint, però és que és superimportant que ho facis amb exàmens dels anys anteriors, perquè així veuràs com són els enunciats, començaràs a reconèixer quin tipus de preguntes s'estan fent. Llavors, vés a la nostra pàgina web, que aquí tens el link, i et podràs descarregar exàmens i solucions dels anys anteriors de qualsevol assignatura de la selectivitat. T'ha agradat aquest vídeo? Si és que sí, espero que li facis like i que comentis aquí sota els comentaris quina és l'assignatura que t'agradaria que féssim després d'aquest vídeo per donar-te consells per saber com estudiar per a la selectivitat. I si encara no ho has fet, subscriu-te al canal, ja que això ens ajuda a arribar a altres persones com tu que han de fer la selectivitat o que volen entrar a la universitat. I també fes clic aquí sota la campaneta de notificacions perquè te'n arribi una cada vegada que publiquem un nou vídeo. Esperem que et vagi superbé l'examen de català de la CL i ens veiem a un altre vídeo de preparats.cat. Fins aviat!